El fort de la vila compta amb uns importants valors històrics i etnològics. Gràcies a aquestes obres potenciarem la seva difusió perquè els veïns del municipi i els seus visitants puguin conèixer millor aquest edifici, que és també història viva de la nostra ciutat. Hem invertit més de 450.000 euros en la restauració d'aquest monument. Aquest ajuntament ha manifestat una sensibilitat especial per la recuperació i conservació del nostre patrimoni històric. Avui en dia confirmem un dels valors més atractius d'aquesta ciutat històrica que atesora aquest gran llegat de diverses civilitzacions del que els guirians ens sentim tan identificats. L'explotació d'aquests recursos a través del turisme és el següent pas perquè cal donar, i en això també estem treballant intensament des de fa uns anys.